No, no sé la segunda, que te conozco. Gran aplaudiment, no, amb tots els vostres companys i companyes, també a les famílies, per la paciència de portar-lo, de venir-lo a recollir, d'ara els assajos, dels concerts, de les trobades que hem fet. Vull que agrair-vos tot això. Moltíssimes gràcies per estar aquí. Com ara ens recordava, jo sí que vaig anar amb la Montserrat Almirall, amb l'estimadíssima Montserrat Almirall a casa seva. Només el jove Isidre, que valent no ha dubtat. En ell ningú hi confiava, el bon salut també penjat. Li deien que estava sonat, en ell ningú hi confiava. Va fer ràpida, va sentir mal. Music is a whole within itself, the language we'll understand, with an equal opportunity for us to sing and to clap their hands. Just because our record has a groove, don't make it in the groove. But you can tell by the way I let it in when the people start to move. They can feel it all over. They can feel it all over people. They can feel it all over. They can feel it all over people.